Molt bé, doncs per crear els qüestionaris a dins de l'aula global s'ha de fer en dues fases. La primera fase és la creació de categories on guardarem les preguntes i creació de preguntes en si. I la segona fase, que és configuració del qüestionari i afegir-hi les preguntes prèviament fetes. Anem a començar. Com us comentava, la primera fase és la creació de categories i preguntes. En el bloc d'administració, com veieu, està situat aquí a la part esquerra de la pantalla. El primer que jo us suggereixo és que sempre heu d'anar al banc de preguntes per crear les categories on vosaltres emmagatzemareu les vostres preguntes. Això sembla una cosa trivial, però és realment important perquè una bona classificació de preguntes us ajudarà després a la gestió d'aquestes preguntes dins la mateixa aula per afegir-les a un o diferents qüestionaris o inclús amb les possibilitats d'importar i exportar categories de preguntes senceres d'una assignatura a una altra per poder reaprofitar-les. Llavors, per la creació de categories, des de bloc administració, banc de preguntes, categories, perdó, accedirem en aquest apartat en la que crearem un apartat, una categoria on inclourem les preguntes. És important, abans de res, definir això que diu aquí categoria mare. La categoria mare vol dir d'on penja aquesta categoria. Per defecte, ve associada una categoria default o per defecte del curs. Nosaltres sempre haurem de crear una categoria en el capdamunt. Vale? Perquè així s'equipararà en aquestes d'aquí. No seran subcategories d'altres categories creades prèviament. Una vegada triem la categoria mare al capdamunt, ens posarem un nom en aquesta categoria. Preguntes de proves, per exemple. Una vegada anomenada, tan fàcil com clicar a afegir aquesta categoria. Si us fixeu, la categoria pregunta de proves s'ha quedat al mateix nivell que totes les per defecte del curs i ens diu que té 0 preguntes. Bueno, ara és torn de completar la segona part de la primera fase, que és tornar al bloc d'administració, banc de preguntes i ens dedicarem a crear les preguntes. Si cliquem dins de l'epígraf preguntes, el primer que haurem de fer és triar a quina categoria volem afegir aquestes preguntes. Del desplegable a triar una categoria, seleccionarem la que hem creat prèviament. Ara només ens resta fer clic a crear una nova pregunta. Si us fixeu, Moodle proporciona diferents tipus de preguntes per afegir als seus qüestionaris. Avui ens centrarem en la creació de preguntes d'opció múltiple, siguin d'única resposta o amb diverses respostes correctes. Clicaríem opció múltiple i seguidament afegeix. Molt bé. Passem ara a la fase de creació d'aquesta pregunta. El primer que veiem, anirem comentant tots aquests camps de configuració, és el hem de posar un nom de la pregunta. Nom de la pregunta no vol dir l'enunciat, vol dir una paraula o paraules clau o un petit text explicatiu perquè us ajudi a identificar una pregunta dins de tot el llistat. Vale? Farem unes preguntes molt senzilletes, només per saber com funciona i com es configura. En aquest cas, posaré un més un. El següent camp que hem d'emplenar és el text de la pregunta. El text de la pregunta sí que és l'enunciat real que veurà l'estudiant quan obri un qüestionari. Per tant, per exemple, aquí posaríem quan suma 1 més 1. Molt bé. Si anem tirant avall, veiem que hi ha una sèrie de paràmetres, alguns no són importants, no els explicarem i ens centrarem en els principals. Bé, primer que hem de veure? Una resposta o múltiples respostes.
En aquest cas, com que estem fent una resposta concreta, deixarem per defecte el camp que ve associat amb aquest desplegable, que és només una resposta correcta. I passarem a emplenar i a configuració de respostes. Aquí què hem de posar? Doncs hem de posar diverses possibles respostes. Opció 1, opció 2, posarem 2, per exemple, i opció 3, posarem 3. Llavors, una vegada hem posat cada possible resposta, hem d'assignar una qualificació. Si voleu que aquesta pregunta, si l'estudiant tria una resposta incorrecta, no penalitzi, podem deixar per defecte el desplegable qualificació amb l'opció cap. Si en canvi voleu que s'arresti una penalització en cas de resposta incorrecta, d'aquest desplegable podem destriar un valor negatiu, per exemple, doncs, si l'estudiant tria que 1 més 1 és 1, s'arresti un 0,25% de la qualificació total de la pregunta que valen un punt. Vale? L'opció 3 posaríem igual, una qualificació negativa, menys 0,25, i sempre hem de configurar la resposta correcta amb el valor total 100%, és a dir, si l'estudiant tria aquesta, tindrà un 100% de la puntuació de la pregunta, és a dir, un 1. Molt bé. Si us hi fixeu, a més, a cada possible opció de resposta se li pot assignar una retracció en concret. Vale? Aquesta retracció en concret doncs, pot ser una petita frase en què digui simplement correcta, incorrecta, etc. Correcta, incorrecta i correcta. Molt bé, una vegada nosaltres hem posat nom a la pregunta, hem fet l'enunciat, hem triat el tipus de resposta múltiple, si és d'una o múltiple resposta, i hem definit respostes, qualificacions i retracció, l'únic que ens manca és baixar al final de la pantalla i desar els canvis. Una vegada que s'han desat els canvis, veureu que hem creat aquesta pregunta a aquella categoria que nosaltres hem definit prèviament. Anem a crear una nova pregunta, també d'opció múltiple, però en aquest cas veurem com es configuren les que tenen més d'una resposta correcta. Clicarem Afegeix. Veureu que el formulari és el mateix que abans, però ara passarem a veure com es configura la múltiple resposta correcta. Posarem el nom de la pregunta, com us comentava, una paraula que l'identifiqui. En aquest cas, posarem una pregunta, una paraula clau, insectes, i farem una pregunta amb els estudiants que digui quins animals són insectes, per exemple. Si anem baixant, ara hem de tenir cura de seleccionar que no hi haurà només una única resposta correcta, sinó que hi ha més d'una resposta correcta. Passarem a definir les respostes. A la resposta 1, per exemple, posarem gat. A la resposta 2 posarem gos. A la resposta 3 posarem formiga. I a la resposta 4 posarem abella. Com hem de configurar la qualificació per a aquestes preguntes d'opció múltiple amb més una resposta correcta? Doncs el truc és que s'ha de repartir la qualificació total de la pregunta entre les opcions correctes. És a dir, si la pregunta val un punt, formiga, que és un insecte, li posarem que aquesta resposta correcta val el 50%. A l'abella, com que és l'altre insecte, li posarem que val l'altre 50%. Si l'estudiant tria les dues, tindrà un punt. De la mateixa manera, a les respostes incorrectes també s'ha de repartir la qualificació en mode de penalització. Per què?
Perquè si nosaltres deixem aquestes dues respostes com a zero penalització, l'estudiant podria triar les quatre respostes i obtindria un punt. Per tant, per contrarrestar això, igual que la qualificació positiva l'hem repartit en 50% i 50% en les respostes correctes, a GAT li aplicarem una qualificació negativa de menys 50% i a GOS també de menys 50%. D'acord? Molt bé. Una vegada hem configurat les respostes i les qualificacions, podrem configurar també la retroacció específica per cada pregunta, com hem vist abans. Una vegada configurada, si es vol posar, clicarem a deixar els canvis per tenir llesta aquesta nova pregunta. Bueno, recapitulem. Fins ara hem vist com afegir categories, és a dir, l'apartat o apartats personals en què classificarem les preguntes, i després hem vist com crear preguntes d'opció múltiple i única resposta o preguntes d'opció múltiple amb més una resposta correcta. Molt bé, anem ara a la segona fase de creació dels qüestionaris, que és la configuració en si del qüestionari. Una vegada hem creat aquesta primera fase, podem tornar a la plana principal del curs i, com us comentava abans, des dels accessos ràpid tenim l'opció de crear un qüestionari o des d'un bloc o tema en concret podem afegir una activitat o recurs i triar també qüestionari d'avaluació. Seleccionem aquesta activitat i anem a passar a veure els principals paràmetres, perquè n'hi ha molts, ja veurem, de com es configura un qüestionari. Com es comentava a la introducció, ens centrarem en crear un qüestionari clàssic, és a dir, aquell qüestionari que per defecte ens servirà per avaluar l'alumne amb un intent, amb X preguntes, vale? El que estem acostumats a fer a mode d'examen en paper, però a nivell plataforma Moodle. Primer de tot, hem de definir un nom. Doncs posarem qüestionari. En cas, jo posaré clàssic per diferenciar-ho dels altres dos que us ensenyaré després. A la descripció ho anomenem ara, però la idea és que en aquesta descripció, quan l'estudiant clica per fer el qüestionari, hi ha una pantalla intermitja d'informació en què vosaltres com a professor i professores és molt recomanable que li expliqueu el funcionament del qüestionari. Aquest qüestionari tindrà 30 preguntes per fer d'opció múltiple o del tipus que sigui, a realitzar en 15 minuts, estarà disponible de tal dia, si hi hagués temps màxim per fer aquest qüestionari, quan s'acabi el temps, s'enviarà automàticament, es tancarà sense i perdre les respostes. Depenent de tots els paràmetres que configurem al llarg del qüestionari, sempre és ideal fer un petit text explicatiu perquè els estudiants entenguin com funcionarà el qüestionari que estarà a punt d'obrir. Vale? Nosaltres, de moment, ara no ho farem. Anem a explicar el que són els paràmetres. Bé, hem anomenat el qüestionari, hem explicat què és la descripció i ara el següent grup de paràmetres que trobarem és el de la temporització. Vale, un qüestionari, si no cliquem res, per defecte, a Moodle interpreta que sempre està obert. Una vegada que el guardéssim, l'estudiant ja el podria fer. Però podem habilitar una o diverses dates, vale? A nivell de dia i fins i tot hores en què el qüestionari s'obri i es tanqui. Per exemple, jo ara he posat aquest qüestionari perquè es realitzi en aquests 4 dies. Fins i tot podríem posar que, molt bé, el qüestionari estarà obert en aquests dies, però tindràs un temps màxim de 30 minuts per realitzar-lo. És a dir, al llarg d'aquests 4 dies, quan l'estudiant obri el qüestionari, tindrà 30 minuts per fer-ho. Vale? En quant a la data d'obertura i tancament del qüestionari, no hi ha res especial a comentar, però sí envers el temps màxim. Perquè s'apliqui aquest temps màxim, l'aula global que fa és que apareix un pop-up amb un rellotge que té un compte enrere.
Perquè que això funcioni, els ordinadors dels que es faran els qüestionaris han de tenir habilitat JavaScript. No és res d'estrany, però és possible que hi hagi estudiants que quan intentin obrir el qüestionari els digui que abans han d'habilitar aquest JavaScript per poder contestar aquest qüestionari. Vale? Podem habilitar o deshabilitar, com us comentava. Molt bé. Aquest paràmetre, quan el temps expiri, és molt important. Això indica què passarà una vegada nosaltres habilitem unes dates o un temps màxim perquè l'estudiant contesti aquest qüestionari. Per defecte, bé triat, els intents s'han d'enviar abans que el temps expiri o no comptaran. És a dir, si poseu un temps màxim o una data límit per crear un qüestionari i l'estudiant es passa, encara que el tingui obert i hagi contestat, si ell no ha enviat prèviament el qüestionari, comptarà com que té un 0. Vale? Hi ha altres dues opcions. Aquesta permet definir un període de gràcia en el qual, tot i que nosaltres hem posat unes dates, podríem habilitar dies extres, vale, perquè l'estudiant els pugui enviar. I la que nosaltres més recomanem és que els intents oberts s'envien automàticament. En el moment que un estudiant se li acaba el temps mentre que està fent el qüestionari, per no tenir un 0, amb aquesta opció s'envia el qüestionari amb les respostes que l'estudiant té a temps real i se qualifica sobre aquelles. Així sempre garantim que si se li oblida d'enviar-lo per qualsevol motiu, doncs obtindrà una nota. Vale? Continuem. En els paràmetres de qualificació, els importants que hem de saber identificar són el nombre d'intents. El nombre d'intents de realització d'un qüestionari van des d'infinits fins a un intent. Com que nosaltres ara comentàvem que estàvem creant un qüestionari clàssic d'avaluació, definirem que només es pot fer un intent. En el cas que hi hagués més intents, té sentit aquest paràmetre mètode de qualificació en el que es tria quin dels múltiples intents es qualifica. La qualificació més alta, la qualificació mitjana de tots els intents, el primer intent o l'últim intent. Vale? Nosaltres, per defecte, deixarem qualsevol perquè ara triarem un intent. El segon grup de paràmetres són els d'aspecte. Aquest pot semblar una cosa trivial, però aquesta pàgina nova, cada pregunta, vol dir com es visualitzen les preguntes dins del qüestionari. Per defecte, haver triat, cada pregunta és una pàgina del qüestionari. Això és, està bé, sempre que se li digui a l'estudiant, però per experiència nosaltres recomanem triar que totes les preguntes estiguin en una mateixa pàgina. Així l'estudiant una vegada obri el qüestionari, veurà amb l'escroll tirant avall quantes preguntes hi ha en total amb el qüestionari i sempre ja sabem que de vegades quan se va acabant el temps es posen nerviosos, no es deixarà cap pàgina de preguntes per contestar perquè tot està en un mateix full. El següent grup de paràmetres és el de comportament de les preguntes. El primer que hi trobem és si barregem o no dins de les preguntes. Què vol dir això? Això vol dir si volem barrejar respostes o no volem barrejar respostes. Per defecte, he triat sí, amb la qual cosa, si encara que fem, per exemple, el qüestionari dins d'una aula d'informàtica, l'estudiant que està assegut en una cadira pot estar veient un qüestionari amb preguntes barrejades i respostes barrejades, tot i que siguin les mateixes, i al costat, dins del mateix qüestionari i les mateixes preguntes, també tot l'ordre canviat per dificultar el tema de la còpia. Molt bé. A comportament de la pregunta també hem de triar estrictament com volem que funcioni el qüestionari. Per defecte, ve el mode de retracció diferida, que és el que nosaltres, en principi, recomanem, depèn de l'ús que vulgueu fer. Retracció diferida vol dir que l'estudiant contesta el qüestionari i fins que no s'estanqui
aquells dies o que heu definit en què estigui obert, podrà obtenir una nota, però no veurà quines són les respostes correctes, també per dificultar la còpia amb els altres estudiants que ho facin posteriorment amb ell. Veurem després que també hi ha el mode adaptatiu. El mode adaptatiu el que et permet és, dins d'un mateix intent, l'estudiant selecciona la resposta d'una pregunta i pot mirar si l'ha fet bé o malament i tornar a canviar l'opció fins a encertar. Vale? Evidentment, es pot aplicar o no penalització. I finalment, també la tercera opció que recomanem és el mode interactiu amb intents múltiples. Dins d'un mateix intent, l'estudiant pot mirar si el que ha contestat era correcte o no, però no li deixarà tornar a triar una altra opció de resposta si s'ha equivocat. Vale? Llavors, per defecte, com comentàvem, deixem retroacció diferida, és la configuració clàssica de qüestionari, i passarem a definir aquestes opcions de revisió. El que us comentava, si en un qüestionari clàssic nosaltres habilitem una setmana per fer-ho, nosaltres volem que immediatament de cada intent l'estudiant rebi una puntuació i una retroacció, però no volem que viri si el que ha triat és correcte o les respostes correctes o incorrectes. Per tant, en aquesta columna, immediatament després de cada intent, desclicaríem la primera opció i automàticament veieu que es deseleccionen unes altres. Més tard, mentre que estigui obert el qüestionari, hauríem de seleccionar el mateix, desclicar aquesta opció d'intent i es deshabiliten les altres, perquè només els mostri les respostes correctes o incorrectes una vegada s'ha tancat el qüestionari. Molt bé, continuem. Aquests apartats ja són bastant trivials. Nosaltres, aquí, no hauríem de definir res més, a no ser que volguéssiu doncs, posar algun tipus de restricció d'accés amb el qüestionari aplicat només a les IPs d'unes aules, que s'obri amb una contrasenya, bueno, que us assonin aquests paràmetres. Retracció global vol dir que podem afegir camps de retracció per identificar, a part que els doni una nota numèrica, els digui, per exemple, si has encertat el 100% de qualificació, doncs et digui matrícula, per exemple. I si has tret una retracció o una qualificació del 0%, doncs digués insuficient. I així podríem afegir més camps per definir doncs, el 50%, suficient, un 80%, notable, etc. Paràmetres comuns de mòduls són els típics de totes les activitats de Moodle. Per defecte vol dir visible. Si jo ara guardo aquest qüestionari, automàticament l'estudiant el podrà veure. Que el pugui veure vol dir que podrà fer clic a l'aula global per intentar accedir. Si pot o no pot accedir, vindrà condicionat a les dates que nosaltres hem posat d'obertura o tancament. Si diguéssim oculta, aquest qüestionari el tindríem creat, però l'estudiant no el podria veure perquè està totalment amagat. Vale? Això va bé per si voleu avançar creació de materials a l'aula global, els podeu deixar ocults. Vigileu que després s'heu de recordar d'obrir-los quan toqui doncs, contestar-los. Vale? Per defecte, deixarem mostra. Restriccions d'accés, us ho comento també ràpidament, vol dir que vosaltres podeu definir alguns límits o algunes restriccions perquè l'estudiant pugui o no pugui accedir a aquest qüestionari o a altra activitat de Moodle. Aquestes restriccions també són comuns a les lliçons, a l'enviament de tasques, etc. etc. La completació d'activitats, us comento les més bàsiques, vol dir que fins que no s'hagi completat una activitat prèvia que vosaltres definiu, doncs no es podrà accedir, per exemple, a aquest qüestionari. Una restricció de data vol dir que encara que deixeu el qüestionari obert i que l'estudiant pugui entrar per defecte, si definiu una data a partir de la qual es pot veure o no veure, apareixerà automàticament sense haver de recordar-vos que si l'heu deixat amagat, doncs haver de tornar manualment a entrar al curs i posar-ho visible. Vale? Aquestes són les principals. Paràmetres de completació d'activitat, doncs igual. Això va condicionat a que
com poden accedir els estudiants amb aquest qüestionari, si han d'haver obtingut qualificacions requerides amb altres activitats, si han d'haver entrat realment a l'activitat per donar-ho per complet, etc. etc. Vale? Bueno, una vegada hem configurat aquests qüestionaris, recordeu, seria important definir abans de deixar els canvis i passar a afegir les preguntes, al text de descripció, permeteu-me que insisteixi, en dir-li, en aquest qüestionari trobareu, serà obert de tal data, tindrà X preguntes de diferents tipus, només d'opció múltiple, etc. etc. Quan s'acabi el temps, s'enviarà automàticament o perdreu les respostes, tot el tema de funcionalitat pròpiament del qüestionari. Molt bé, anem a deixar aquest qüestionari que hem configurat. I, m'ha deixat algun paràmetre obligatori. Anem a mirar. Vale, espera, traurem això. Ara no aplica, deixem el qüestionari, disculpeu. Molt bé, ara visualitzem el qüestionari, però Moodle que ens està dient? Aquest qüestionari té els paràmetres que nosaltres hem definit, però encara no s'han afegit preguntes. Per afegir preguntes, el següent que farem serà fer clic en el botó Editar el qüestionari. Bé, ara accedirem a la pantalla d'edició de preguntes, en la qual trobem dues coses interessants. La primera és afegir preguntes. Si fem clic Afegeix, podem triar afegir una pregunta del banc de preguntes per anar a veure les categories reals que nosaltres hem configurat amb les preguntes reals que hi hem posat a dins. Vale? Mai feu afegir una pregunta directament perquè aquesta pregunta directament no passaria per cap categoria. Es posaria directament a nivell de qüestionari. És a dir, si volguéssiu reemprar aquesta pregunta, no es podria. Per això, jo sempre us he recomanat crear categories a nivell capdamunt de l'assignatura i posar-hi les preguntes. Triarem afegeix una pregunta del banc de preguntes i del desplegable de categories visualitzarem la que nosaltres hem fet. Una vegada veiem les preguntes reals, seleccionarem quines preguntes volem afegir al qüestionari i fer clic a afegeix les preguntes seleccionades. Veieu? Ara tenim el qüestionari amb tal dates, amb tal temps límit, amb X preguntes que nosaltres en aquest cas n'hem posat dues. Si fem clic a deixar, automàticament haurem guardat tot el procés. Per veure aquest qüestionari podrem tornar a la plana principal del curs i aquí el trobarem configurat.